Comença l'any 2016 amb un present i futur prometedors. 1, 2, 3 i 4. No me giro. Bueno, la veritat és que és per estar molt orgullós del grup. Penso que la victòria d'avui és de l'equip, solament d'ells, dels 20 jugadors que ara mateix formem el planter, perquè ha sigut per nassos. Equip intens, agressiu, estem baixant molt bé la pilota baix i baixant-la amb ritme és quan fas mal, no? Baixar-la sense ritme no progresses, no tens profunditat i llavors costa d'arribar, però arribem moltíssim. Doncs han hagut partits aquí la primera volta, el dia del Rubí, el dia del Sant Andreu, hem fet partits per guanyar-los i no els vam guanyar. El futbol al final són gols i la veritat és que l'equip ara ha destapat una mica el terror i les essències en quant a la finalització. Jo penso que el que ha canviat és que la pilota està entrant perquè el que estem treballant està començant a donar els seus fruits. Físicament l'equip es troba bé perquè això és un estat d'ànim i l'equip ara mateix està en una dinàmica ascendent en el que fem poc fas gol i abans això no era així. El secret està en el grup humà que integra un vestidor unit i compromès amb la idea d'aconseguir un any més romandre a la categoria. Venga, chavales, serios en casa, no se nos escapan los puntos, ¡A por todas, sí, a por todas! Como siempre, sentadito, ¡Vamos a